Premi a la millor jove iniciativa empresarial del Penedès 2010. Feedback Màrqueting Proactiu. Feedback Màrqueting Proactiu és una empresa fundada l'any 2009 per un grup de joves emprenedors a Vilafranca del Penedès que ofereix assessorament estratègic a empreses i organitzacions en l'àmbit del màrqueting operatiu i la comunicació. Avui, orienta també altres empreses d'aquí que volen obrir-se camí en un mercat tan competitiu com el xinès, així com amb empreses xineses gràcies a una joint venture amb una agència de Xangai. El motiu que ens plantegéssim anar a Xina ve, jo diria, per dos vies. Una, un interès personal. El 2006 vaig tenir la sort de fer un viatge més aviat d'oci per conèixer aquest país. La veritat és que em va captivar. Però bueno, es va quedar una mica com el racó de la memòria, per dir, alguna vegada haurem de fer alguna cosa. I possiblement també empès per les circumstàncies de mercat, vaig veure que teníem la necessitat de buscar un diferenciament i un posicionament únic, que és una mica el que nosaltres recomanem als nostres clients, sempre intentar tenir un posicionament. Per tant, vam veure que podíem tenir una oportunitat de diferenciació si ens centràvem en oferir serveis de màrqueting a la Xina. Fruit d'aquestes reflexions estratègiques i també una mica de la casualitat, tenim un conegut que està vivint, un amic personal que està vivint a Shanghai i la seva dona té una empresa similar a la nostra. Llavors, simplement vam començar a establir converses d'una forma, jo diria, bastant informal per veure quines possibilitats podien sorgir a nivell de col·laboració i a nivell de sinergies. En base a això, ell em va convidar a fer un viatge allà, vaig estar pràcticament un mes allà analitzant les possibles vies que veiem de negoci, després ells van venir cap aquí i al final això va fructificar amb un acord de joint venture, que des del mes de setembre de l'any passat ja estem operant en el mercat. La veritat és que ha sigut un repte perquè realment hi ha molts quilòmetres de distància, hi ha molta barrera cultural, molta barrera idiomàtica, però bé, en definitiva una mica el que aportem és aquesta doble visió de continuar mantenint les arrels aquí, que això va molt bé sobretot a l'empresa occidental que vol anar a Xina, que no perdem l'essència sobretot de la seva marca, que l'entenem, i després, per altra banda, evidentment, el coneixement del mercat local. És un mercat molt ampli, molt difícil, jo diria molt complicat, i també ho definiria com que no és un únic mercat, sinó que són molts mercats molt fragmentats entre ells. A més, a Xina tenim una problemàtica important amb el tema de la logística interna, per tant hem de treballar el mercat segmentant geogràficament d'entrada i després veient també els diferents nichos de consumidors o d'empreses, en el cas que sigui màrqueting per a empreses. Però bé, la veritat és que és un repte, és una oportunitat i allà estem, i la veritat és que els resultats fins ara estan sent molt fructífers. Amb la seva experiència i el coneixement d'aquest gran mercat emergent, ha esdevingut una consultoria capdavantera en la implantació de negocis al gegant asiàtic.